Tu que coneixes millor que ningú la fiblada del dolor, no t'hi resignes i lluites i et revoltes, mentre esperes amb ànsia que el teu germà Orestes vingui de l'exili per castigar els assassins del vostre pare Agamèmnon, rei de Micenes. Sí, Electra, és cert. Ja fa anys que el rei va morir en mans de Clitemnestra, la seva pròpia dona, la teva mare, i d'Egist, el seu amant. I el miserable llit d'aquesta casa maleïda també és testimoni dels inacabables vespres que passo plorant la mort del meu pobre pare. Jo, mentre creia que el nostre germà estava ple de vida i salut, tenia l'esperança que un dia vindria a venjar la mort del nostre pare. Però avui que és mort confio en tu i espero que amb la meva ajuda no dubtaràs a matar el que va assassinar el nostre pare. Oh, per fi! Et puc abraçar, a tu! A partir d'ara ho podràs fer sempre. Dones de la meva ciutat, mireu-lo! Mireu Orestes, que amb astúcia havia mort i amb astúcia ha retornat. El veiem, filla meva, i ploro de tan feliç com sóc. Fill d'aquell que estimo tant, per fi has vingut i has retrobat els que necessitàvem.